aquell agent urbanitzador que en teoria se n'havia d'anar, aquells inversors que havien de vindre, els inversors no han vingut, excepte el tema del Decathlon. I en quant als urbanitzadors que tenien por de que pegaren a fugir, no és que no han pegat a fugir, és que s'han quedat així. Tenim que tirar-los i damunt ens han deixat en un embolic de padre i senyor mío. I al final estem pràcticament al començament. És cert que hi ha unes obres, però des del punt de vista administratiu pràcticament estem com el primer dia. Hem de tornar a decidir quin tipus de gestió volem per a aquest sector, hem de tornar a traure les obres o el tema concurs, hem de buscar un nou agent urbanitzador i després no sabem el que passarà. El que anaven a ser flors i violes al final s'ha convertit en un embolat molt gran en el que l'Ajuntament està afectat, evidentment, i on estan afectats especialment els propietaris. I al final pareix que no, tots estem afectats i tots no ho patim exactament igual, perquè els propietaris són els que realment estan pagant de la seva butxaca, estan suportant els avals o pagant els interessos d'aquests avals, i l'Ajuntament, que és una cosa que a vegades ens ompli la boca, l'Ajuntament és una cosa abstracta que representa els ciutadans, però a l'hora de la veritat, quan això s'acaba, morarem a casa tots, i qui torna a pagar el cost per l'Ajuntament són de nou els ciutadans a través dels seus impostos. I el temps va passant i això no se soluciona. Jo simplement volia deixar constància en nom del meu grup de que hem perdut massa temps, de que en el seu moment les coses no se feren bé, que tocava haver sigut més diligent i haver donat pressa a l'agent urbanitzador, haver-li exigit molt més i haver accelerat els tràmits que en el seu moment tocava haver fet. Aquests tràmits se feren tard, portem uns anys de retard i ara estem pagant les conseqüències. Però insistís, qui realment està pagant les conseqüències són els propietaris dels terrenys, que ni tenen terrenys ni tenen parcel·les i l'única cosa que tenen en aquest moment són avals en els bancs que han de fer front pagant els interessos. I per suport la contribució,